Segur que recordeu aquestes imatges en què jo, els concejals i no sé qui collons més es cagàrem en la mare que ho va parir. I si érem elegits per ocupar estos càrrecs, anàvem a aconseguir per fer de cullera una cotxina de poble. I per això hi haven uns objectius a complir. Als vuelos llevar-los la paga i fer-los treballar hasta que rebenten. Als jóvens pagar-los menos i que feien més hores, que és lo que tots volem. Bo, pues després d'estos 4 anys fumant porros i bevent casalla i anant molt de paella, de baes, és a dir, pagant-ho vosaltres, hem pensat que este any me'n vaig a Egipto a xutar-me un pico de cavall. És a dir, que això és el meu nom, que també pagueu vosaltres. L'altre punt a destacar és que entre putes i maricons ens hem gastat un valor incalculable. Per altra part, Salvador, el del restaurant, ens tragué una paella crua i això li ho tindrem en compte a l'hora de cobrar la contribució. Al poble de Cullera li costarà 3.000 euros el dinar, perquè ho sapigueu, desgraciats. Cabrón.